All right. Benvingudes i benvinguts. Avui continuarem jugant al Dark Souls 3, però no al joc normal, sinó al mod Cinders, o Cendres, em sembla que vol dir en anglès, no ho tinc molt clar, perquè Cendres és Aixes, llavors Cinders no sé què ben bé què deu voler dir. No ho he buscat al diccionari. Si algú sap, que m'ho digui als comentaris o aquí al xat. Però bueno, ahir li vaig fotre com 3 hores, 3 hores i mitja o alguna cosa així. L'augment de la dificultat és considerable, la veritat. Però, escolta, això és Dark Souls i hem vingut a patir. Així que... A veure... Cop que validando. Ara. Per cert, l'estic jugant des de Linux. Processando sombreados. A veure, què és tota aquesta història? Ara, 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 ara. Vinga. Let's go. Estic fotent una cerveseta de blat, molt suaveta, del Montseny, artesana. Ai. Ok. Com podeu veure aquí baix de tot, a sota de Press Any Button posa Cinders versió 1.9. Està molt fort, ara. Va, més o menys. Vale. Ens havíem passat el boss del tutorial. Ens havíem passat la primera zona. Ara s'està intentant connectar a internet i com que estem amb el mod, diu, error. No ens connectarem online, perquè si no em podríem banejar. All right. Ens vam carregar el boss del tutorial, vam fer la primera zona i ens vam carregar el boss de la primera zona. Aquella espècie de boss de gel. I vam anar a petar a la següent zona, que és aquesta. Vam avançar una miqueta, vam morir i ho vam deixar allí perquè ja portàvem moltes hores. Per cert, ahir... Ahir hi havia... Es veia el meu personatge sense cap, perquè es veu que m'havia descuidat de... O sigui, no havia instal·lat el mod del tot. Eren dos paquets i n'havia instal·lat només un d'ells. Llavors, quan vaig ficar aquest casco... Bueno, aquesta... Sí, aquest casco, podríem dir-ne així. Doncs... Em va desaparèixer el cap. Hi havia un error, clarament. I avui, doncs, això. Ho he instal·lat tot el que em faltava. I ara... En principi ja no hauria de tenir cap error gràfic més i s'hauria de veure tot perfectament. Així que som-hi. Començarem anant fins aquí al fondo perquè els gossets facin la nostra feina. O sigui, m'ha de tot trist. I nosaltres ens carreguem els gossos des d'aquí. Hòstia. Barons. Puta. No, però doncs els carregarem a hachazos, cap problema. Hem perdut molta vida per no haver fet res, eh? No sé si tornar... Sí, tornarem enrere. Perquè això ha sigut un despropòsit.
som-hi. Vale. Ara no m'han ni tocat. Com ha de ser. All right. Doncs... I tu, no t'escapis. On vas? On vas? Odio la màgia d'aquesta senyora, no! Ah, que em mata del tirón. No. Pensava que em tiraria els cucs aquests. I m'he apropat a ella a saco i vaig m'ha fet l'abraçada de la mort. En fi. A veure. Aquí ja hi vam anar, va agafar l'ítem, molt bé. Que m'ha donat? Quantes coses. Vale. Estic anant molt a saco i ara em començarà a vindre la penya, a tirar-me coses. Veniu... Veniu caminant, sisplau. Sí, sí. Hòstia. O no veniu, no? Doncs... marxo jo. Ara sí. He perdut una altra vida, gairebé sencera. Aquí havia passat però no havia agafat això. Machete de trabajador. He perdut tota la vida, tio, però com és això? Puto joc, eh? Vinga!
Fitxa de batalla. A veure. Havíem de matar aquest. I aquest d'aquí també. I aquest d'aquí. Però si m'estava protegint amb l'escut. Bomba incendiaria. Vale, a veure. Vamos. Vale, mira, em falta això d'aquí. Aquest és enemic, però... The grunts and cavies. Anana's never coming back. So come into the cage and become... ¿Esta? Uy, que me tiro. Hostia. Vale, va. A ver. La idea ahora es anar cap allí. Mira, aquí es on vaig morir. Tenia molt poca vida i vaig fer aquest saltet que dius, és no res. Però em va fer mal. El suficient mal com per... que ara no m'ha fet mal, no entenc. Merda. La invocació, he d'anar per mi. No tinc vida. No tinc aquesta. Intentarem matar, i si moro, doncs moro. Hola, senyor. Aquest és el que em puc ficar... em puc ficar dins seu. Hola, aquest me podia ficar dins seu. I em teletransportem en alguna zona. El loro, eh? Quines fricades que té aquest joc. Aquests són uns enemics superviolents. Ui. No me'n recordava de què servia. Aquí és l'arena... aquí és la zona on... on lluito contra l'arbre. Vale, això era per trobar un pacte. Not for the likes of you, sane folk. Or perhaps you are a hollow, posing as otherwise? Ara no sé què m'ha... a veure... aquest lloc és només per hollows. O és que ets un hollow... vale, crec que sí. Yes, yes. Then we are just fine. It's important to know who you are. But we'll all be mad soon enough. And should you be undead, well, all the more so.
Beware the shackles of the gods, Afra. You might need this. Etch it on your heart if you feel your sanity. Come here to pile up your victims, for that will form your anchor. You'll see when you go mad. You'll go mad. Well, take my... This pit you've... This you've... Aquí hauria de poder fer un pacte, no? No hi ha poder fer un pacte aquí. Ah, per fotre el camp d'aquí he de fer servir el vostre regreso, oi? Que m'acaben de donar. Això no és per comprar-ho, sinó... per entregar-ho jo, o què? No ho entenc, però bueno, fotrem el camp d'aquí, eh? Som, anirem al santuari, a veure si puc pujar alguna cosa de nivell o alguna cosa així. Ai, mira, i el... comprar coses... Quin cristal... No sé quin cristal m'està parlant. Espera, li diré a veure si sabré si en tinc algun o no. No en tinc cap, vale, veus? Ja sabia jo. Vale. Ah, el tio que vaig trobar ha d'estar... No, aquí no. Per aquí. Tampoc. Vull caure. Vull caure pel forat aquí. Aquest, aquest. Hola, senyor Mac. A veure, comprar coses. No vull res de tot això. Va, anem a veure l'André d'Astora. A veure... L'espada de l'Otre. I no puc més. 148, sonarien total de 168. No. 155, 163.
I aquesta... És 180, són 207. Continua sent molt més forta la meva... Vale. Ah, i la puc convertir en de foc, a veure, la de l'Odri. Va. Pues potser ho faig, eh? M'agraden les espases de foc. Des en aquest joc no hi ha caos, no? És foc, màgia, gel... de sang... bendita... encantada... de foc, m'agrada el foc. A més, soc piromàntic. Vinga, pam. Ara anirem amb la meva espaseta de foc, en lloc de l'atxa. Vale. I mira, deixarem coses a l'inventari. D'armes. Per exemple, l'espada recta fora, això fora. Tot fora. Gigatana, també, tot fora. Deixarem l'alabarda. I això no sé què és. Censura infant. Deixarem aquestes quatre i ja està. Vale. Per pujar a nivell estaria 5.000. Vale. Vale, doncs... Ah, no, això és del DLC. Vale, aquí. Vale. Doncs... doncs anem a provar la meva espaseta nova. A veure si calo foc als enemics. Molt bé. Senyora, passo de vostè. Intentarem passar de llarg a veure si és possible. Perseguirem fins a l'infinit. Almenys aquest sí que em persegueix. Merda! Qui ha sigut? Cabron! Intentarem tornar cap allí, però passarem de llarg. No! No!
Vinga, som-hi. Hòstia! La puta! Bueno, una vida, tu. Una curació. No m'esperava que hagués vingut a buscar-me. I ara venen tots. Primer gos. Ara hauríem d'intentar passar de tothom, anar corrents, cap a l'escala, pujar... Per aquí, i per aquí. Vale. Que veniu? Vale. I ara en lloc d'entrar dins del... Ai, espera... Hòstia! M'atacaràs o no? No. Joder. Vols deixar de curar-te, eh? No! Estos rayos son poderosos. Però ja està, ja et tinc, eh? Fora d'aquí. Crec que ja no sortirà més. Vale. Ara que l'hem tirat i quan vingui per aquí...
El podré agafar. Bé, no puc fer res més, no? Ho sembla, puc tirar per aquí, o no? Jo crec que és una mort segura si em tiro per aquí. A veure, si es suïciden. Hola. Vine, vine. Fica aquí. Vine. Oh. Hauria estat bé que es suïcides. Bueno, doncs ja està. No puc fer res més. Hauré de fer servir un altre hueso regreso. Ah, no, per aquí. Mira, per aquí. Puc tornar per aquí. No ha sortit. Vale. Vale. Vale, crec que tinc una foguera aquí mateix, eh? Au! Crec que tinc una foguera aquí baix. Hòstia, però qui em tira això? Van d'allí dalt. Ara quan passi aquest intentaré caure-li sobre i matar-lo. Cura... No! Curat! Uah! Aquí hi havia una foguera o no? Sí. I tinc 16.000 punts d'experiència. Yeah! Yeah! Level up. Que pugem, a veure. Mira, 2 punts de vida. I em falten 700 més per pujar un altre punt de vida. 700. 700. Home, això són 200, no? Faran 3. I això era 50, per tant no tinc prou, faré un altre més aviat. Vale. Level up a 20 de vida. Que això és com volia estar. Ara que ja tinc 20 de vida, ja podré començar a pujar altres coses. Entrar-me en força, en destressa, augmentar les meves piromàncies... Per aquí què hi havia? Aquí en els cabrons que en tiraven bombes fa un moment. Intentarem
matar-los per l'esquena. Menos un. Merda! Ni un que ha quedat viu. Mira, aquí hi ha el meu el piromàntic, el que he de salvar. Salta d'aquí. Aha, welcome. I am a crot here. I hear the kettle. Most real pleasure. Yeah. Però és que no l'he obert i ja s'ha teletransportat. Dius, per què no havien marxat abans, tio? Però bueno. Hòstia, aquest és gordo, eh? S'amaguen, els cabrons. Vaig a recuperar la vida. I seguirem endavant. Tot i que hauria de tirar una mica enrere i anar a explorar tot el que m'he descuidat. Ah, no, espera, clar, piromàncies. Ah, però no tinc punts d'experiència. Anem a guanyar una mica d'experiència i després tornarem al santuari a parlar amb el meu piromàntic, amb el nou mestre de piromàntic que acabo de conèixer. El que farem és matar-lo des d'aquí dalt. Intentarem caure al cap i fotrem una bona hòstia. Fantàstic! Deixem en pau. Volia mirar si hi ha alguna cosa. Vull dir, això pot fer una explosió que flipes. A veure... Vale... Tot això d'allí, al fondo, m'he descuidat d'explorar. Per explotar jo abans que m'exploti a la cara. Ring, a veure. Incrementa el daño de foc. Sí, a mi en principi m'aniria bé, però perdo absorció de daño. M'ho posaré, eh? En principi de fotre unes hòsties amb foc molt més interessants. Vale, el que farem serà... Hòstia! Que pesats, tio.
I arribarem allí. Ui, mira. Aquesta senyora aprofitaré, me la cargaré així d'un sol cop. Pam! Bueno. Com no, però... Hòstia, que n'hi ha més. No, he mort! Li quedava un toque, el tio. Bueno, estic aquí mateix, estic aquí mateix. I ja m'havia gastat les ànimes. Vale. Punt número 1. Ai, cap aquí no hi ha anat. Nasqua per la saca. Vale. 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 I aquí som, aprofitarem per cargar-nos aquest, que és pràcticament d'un sol cop. Sense que se n'enteri ningú, i ara anem cap a baix. Hòstia, mira. Vale, mira, ara ho veig, eh. Ai, espera, a veure. Gema de vida de merda, però menys da una piedra. La Sweet Hunter! Wow, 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 wow! La Sweet Hunter! Boníssima arma. Tal com diu el seu nom, arma a dos mans. La idea seria cargar-me aquesta. De manera separada dels altres. Mira, xaval, que no em veus? Eh? Hòstia, mira. D'un pèl, eh? Vale. Aquest me'ls hauria carregat una bola de foc, ara. Hòstia! Per què m'he fet mal? Soc tonto, bé.
Aquí també sembla que hi havia com una foguera, no? Si no recordo malament. I moltes rates. Ai, una rata gegant allí amagada. I allí a la boira hi ha una rata gegant. I l'escala allí al fons a la dreta. Ei, he pillat la clau. La roba dels Velka, vale. Espera. A veure, la roba aquesta. Home, és millor amb tot gairebé, menys el pes, però bueno. A veure... Aumento força, resistència a la màgia, a l'electricitat, enverinament, maldició, sangrado... Perdo congelació, perdo estamina. I danyo físic tampoc no en perdo tant. I guanyo pes. Mira, m'ho posaré. Sóc un Velka. A veure, i el casco què tal? Incomparable amb el... De la mira de la... que m'he equivocat. Sort que estuneix una mica. Bloodbath Ring. Ah, el anillo de mordisco sangriento. Joder. Vale. Objectes. I aquí a l'esquerra hi havia la foguera o no? Sí. Mira, i ara puc anar a millorar armes, me'n vaig acabar al santuari. Parla amb el meu amigo. El de les piromàncies. Vine aquí, guapo. No, aquest no era, no? Sí. A veure, aprena... Orbe de fuego, molt més poderós que la... que la boleta. Sí, del tirón, Pam. I llavors què tenim aquí? Tormenta de fuego. I puc millorar la mà de piromància. Que val 1000. Fantàstic, a més 3. There you are.
Espera, a veure, i això... Per millorar això necessito 1000 més. Crec que ho tinc. What is it? Crec que ho tinc. Oh. No, merda. Si els de 1000 eren aquests, o són de 800. De 400, vale. Ah, em falten semilles, mierda. Que burro. Bueno. Ah, però mira, saps que podria comprar un arc? Tu tens arcs a la venda? Tens un arc a la venda, oi? Mira't el... L'arc curtet. Compro el curtet, ja està, no? Total, el... No ho faig servir tant per matar enemics, sinó com a... Per cridar-los... Vale. Perfecte. A veure, equipament. Vendre coses. Li puc vendre la mà de piromància. Ah, només me dóna 100. Deixarem coses, eh? Deixarem coses com, per exemple... L'atxa aquesta, la Spray Thunder, que no la puc fer anar, el Festus, que no el vull per res, això tampoc... Això tampoc... Vale. Una de les mans, vale. Escuts, doncs tots, gairebé. Escut és bo, eh? Ah, no. És pitjor que el que tinc. Bon, dona molta estabilitat, però és igual. Vale. Els pernos els puc deixar. Més o menys, més o menys. Estem fent molt bé.